Ens passa a tots. La vida ens espenta a voler més, quan segur que sa manera de voler ens porta a aconseguir menys. Però sabem que és l'hora de canviar-ho. Saps que és l'hora de voler en plural, de voler mantindre el que tenim per a millorar el que deixem. És l'hora de voler comprometre't amb tu mateix. És l'hora de voler per a tots. I sobretot, és l'hora de deixar de voler més i començar a voler millor. Ho canviem? Caixa Ontinyent. Voler millor. ¿Te sientes inseguro en casa? ¿Te han robado aunque tenías la alarma que te recomendaron? Carsoft. Sistemas de seguridad. En Carsoft solamente instalamos los mejores sistemas de alarma para proteger aquello que necesites. Con confianza. Con proximidad. Estamos en Ontinyent. Contacta ahora y te asesoraremos. www.carsoft.es. Carsoft. Sistemas de seguridad. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Inmobiliaria te ayuda en todas las etapas de tu vida. Programa patrocinat per Caixa Ontinyent. Organitza Associació dels Amics dels Reis Mags d'Ontinyent. Queridos pequeños y grandes, si durante una noche tranquila miráis al cielo y veis una estrella fugaz, no dejéis que la apariencia os engañe. Pues realmente no es una estrella fugaz, sino una astronave cometa que trae a la Tierra sus 3 mejores amigos. Molt bon dia, amics i amigues d'Ontinyent i de la Vall d'Albaida. I en este cas també, així és directe, que tenim en la Sala Gomis. Saludeu, bon dia! Bon dia, bon dia! Em dic Juanjo Barber i estic encantat de donar-vos la benvinguda un any més a esta aventura màgica del programa Ya vienen los Reyes, així a Ontinyent. Aquest espai està realitzat i produït per l'Associació dels Amics dels Reis Mags d'Ontinyent i contem amb un gran equip per col·laborar i poder produir este programa. Als comandaments tenim allà al fons el meu company Jordi Casanova. Hola Jordi, saludem a Jordi tots. Hola Jordi! I a partir d'avui fins el dia 5 aneu a poder escoltar-nos en directe en Ràdio Ontinyent, en cadena SER al 89.5, en Ràdio Ontinyent, com he dit, també en la tvdigital.com, i per descomptat també ja tenim Instagram en directe on podreu també escoltar i sentir el programa. Tenim un telèfon al que la gent pot cridar i pot contactar i enviar-nos missatges de WhatsApp. Recordeu que en qualsevol moment podeu enviar un missatge, un àudio, llegir la carta i la podem emitir en directe també en la ràdio. El telèfon quin és? Si podeu apuntar o gravar-se-lo en el mòbil, és el 644-378-641. Repito, 644-378-641. I com no, agrair als nostres col·laboradors, en aquest cas al nostre suport de Caixa Ontinyent, que és el patrocinador d'aquest programa. I bueno, estem de celebració de 60 anys de Jacobo enguany i 50 de programa de ràdio ininterrompits. Entonces, pues bueno, hem pogut donar-li un poc més de visibilitat, com us he dit abans, i a començar un poquetet de cara al públic. En este cas, tenim a Giorgio ja, que ja el tenim per així, preparat, així té les seues maletes. Saludem a Giorgio. Hola, Giorgio, on estàs? Hola. Hola, Giorgio. I bueno, teníem dos convidats, uno és Rafa Rovira i l'altre era Alejo, que era el successor o el predecessor de Giorgio, predecessor, que per temes de salut no pot estar en nosaltres avui acompanyant-nos. Un abrazo, Alejo, que se estarà escoltant-nos. Un aplaus per Alejo! El saludarem. I bueno, entrant un poquetet en el tema,
un poquet serio, després ja entrarem un poquet més de lío. Sí, el que vos hem dit, vale? Farem un sorteig de 2 tasses i 2 contes, vale? Durant el programa, perquè no s'avorrim. Rafa, bon dia. I obriu el micro a Rafa, per fa. Rafa? Sí. Què tal? Bon dia. Escen. N'hi ha que pujar-li un poquet el volumen. Sí, vinga. A veure, és que això és el directe, Hem tingut que muntar-ho molt ràpid. Canviem de micro? Canviem de micro? Vale, pues canviem de micro. Això és el directe, Vale. Encens, Jordi? Ara. Bueno, pues ja està. Ara ja escoltem a Rafa Toix, no? Vinga. Bueno, pues Rafa, moltes gràcies per vindre a este programa en este aniversari i un poquetet, Rafa, no vull enrotllar-me molt per no avorrir-vos, però bueno, Rafa era una de les primeres persones que va també aparèixer en aquesta associació. No era associació, era un grup d'amics que vas començar a muntar o a organitzar, ajudar en este cas a reixos a que vingueren on tenien, perquè això n'hi ha que preparar-los, n'hi ha que preparar-los l'habitació, n'hi ha que preparar el palau, n'hi ha que preparar la infraestructura, l'Ajuntament, moltes coses, i pues, era un grup d'amics, que són, per això som els amigos de los Reyes Magos, que som els que hem estat sempre treballant colze a colze des de fa molts anys. En aquest cas, pues, Rafa, tu i un grup d'amics ja vau estar preparant el camí d'aquesta gent. Sí, bueno, antigament, quan vas començar, bueno, jo vaig entrar ja en la cabalgata començada, en un grup de gent que muntava tot el sistema, em vaig incorporar, estem parlant de principi dels anys 70 del segle passat, i bueno, érem un grup d'amics que es reuníem un mes abans de la cabalgada. Per preparar la vinguda de Reis, per preparar la vinguda, instal·lacions... Sí, claro, quan tenien comunicació de que Reis tenien que passar per on tinien, doncs muntaven tot el sistema en base a el muntatge en camions, en trajes, en ajudar a muntar llits, perquè venia ajudar al campament, a muntar el campament, m'imagino, no? Sí. Bueno, tot el campament era una cosa molt original perquè s'improvisava en el Col·legi de la Concepció, en l'interior del Col·legi de la Concepció s'improvisava el puesto per a poder... Perquè era l'únic lloc que disposàvem en on tenien en aquella època, estem parlant del segle passat, lògicament. Bueno, i jo sé que també, esto és important, sabeu que este programa necessitava comunicacions, avui en dia n'hi ha molta bona comunicació, n'hi ha internet, n'hi ha de tot, n'hi ha satèl·lites, però el segle passat no n'hi havia, el que deien eren alguna línia telefònica via no sé què, o un poc estranya, i poca gent tenia telèfon, alguns tenien telèfon, altres no tenien telèfon, i jo sé que en casa Rafa també tenien telèfon i col·laboraven molt en les comunicacions, a més com era un quart pis, tenia molt alt en el Sant Domingo, jo sé que des d'allí també fent res i connecteu en Alejo, per poder saber la situació de la caravana, i el Pepe Pastor, correcte, i la veritat és que és d'agrair també que en aquella època cada un aportara el que tenia per facilitar la vinguda de Reixos a Ontinyent. Sí, era una època en què la generositat de tota la gent era fantàstica. L'emissora, Ràdio Ontinyent, estava en la plaça de Sant Domingo, en la part de baix de la plaça de Sant Domingo. Nosaltres vivíem en la part de dalt, al costat del Teatre Echegaray. I efectivament era freqüent el que la col·laboració sigués en casa per a que vingueren xiquets i persones majors adient-se a la cabalgada i parlaven, tocaven per telèfon des de l'emissora i es parlava i es comentava com anava tota la instrumentació de la preparació de la cabalgada i els xiquets estaven allí equiparats. Fantàstic, era una situació tremenda. Agarraves a un xiquet, ficava el telèfon en l'orella i es quedava parat, no sabia què dir, la cara era un poema. Igual que avui en dia, avui en dia igual. Avui en dia, quan tenen una arribada, perquè connectem també els Reixos, com sabeu, en directe en aquest programa, i la veritat és que és molt interessant el que puguem connectar avui en dia també, però vos dic que en aquella època era molt complicat, molt complicat. Bueno, no m'ha fet molt més llarg, perquè jo vull que també la gent participe i tenim moltes anècdotes a contar. Tenim també, a lo llarg d'esta setmana anirem contant també cartes, perquè tenim còpies de totes les cartes, còpies pràcticament de quasi totes les còpies, passen per el programa i anem llegint, o sigui que estigueu atentos al programa perquè potser llegim la vostra carta també en el programa. Què més volia dir-vos jo? Pues bueno, per així tinc el meu amic Giorgio. Giorgio, on estàs? Aquí, estic així, Juanjo. Ara m'arrime. Ara Ara torne, no te'n vagis molt lluny, que tu tinc que parlar jo. Sí? Què m'han dit?
Bueno. Jordi, quan digues publicitat m'avises, ¿vale? Bueno, així estem, Juanjo. Bueno, com sabeu qui és Giorgio, no? Bon dia, Rafa, un plaer. Saludem a Giorgio. Hola, Giorgio! Hola, guapos! Hola, guapes! Com estem? Bueno, ja li he preguntat antes com s'havien portat, m'han dit tots, molt bé, a veurem, Juanjo, perquè així tots els anys diuen tots, no, i m'ha portat molt bé. En la ràdio, perquè toquem en directe, Cuidado que vos tocarem en directe. I si papà i mamà vol, pot tocar-nos. Podeu enviar-nos, heu sentit antes, whatsapps, àudios, el que vulgueu, ¿vale? I mos fa falta, perquè nosaltres estem de viatge, ara jo al final del programa me'n tindré que anar, com tots els anys, i entonces l'aventura és dura. I si jo sent que vosaltres mos envieu àudios, mos escriviu, això es fa molt més ameno, molt més, saps? I mos fa falta que mos aupeu, ¿vale? N'hi ha que aupar-nos. Ok? Contem vosaltres? Sí, clar que sí. Bueno, a veure, anem a fer ja un sorteig, perquè això s'anima un poquetet. Ah, sí? Anem a estar una sala. A veure, aquí s'emporta, per exemple, el conte de Desperta Jacobo, així el tenim. Trau una bolleta, a veure quin amiguet que està... Una maneta innocent, Vaig mesclant. Ixa? Ixa, però no. Ixa, mateix. A veure quin nom fica. A veure quin nom fica. Així jo tinc una senyoreta que li diuen Julia Coll Bas. Julia, on està Julia? Julia, vine, cariño. Espera que vaig per tu. Així està Julia. Notari. Sí, prenc nota. Viene para una foto. ¿Dónde está el papá y la mamá? Un aplaudiment! Bon aplaudiment! Molt bé! Mirem la càmera, mira allà. Què és la iaia, la mamà? És la iaia. És de Matarreix. No se'n recorda. Salut. Calcetins. No. Llibres per escola. Gallumbos per papà. Tampoc. No te recordes de veres lo que siga veritat? Pau i amor. Ahí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Júlia. Enhorabona. Moltes gràcies, aplaudiments per a ella. Bueno. Pues bueno, seguim en directe, estem en directe en el programa Ya Vienen los Reyes Magos. Estem en la ràdio, en directe. Estem en la ràdio, ens estan escoltant a través de la senyal 89.5 en cadena SER i en tvdigital.com. Pues bueno, seguim avançant el programa i en este cas, Giorgio, estem esperant també que vinga el capitán Jaquí. Està de camí, m'han dit, no? Estarà de camí, però bueno, donem-li temps que tot arribarà. Vale, perfecte. Què més? Jo volia també comentar-vos, a veure, perquè me s'han oblidat la meitat les notes al canviar de lloc, però bueno, això és el directe, ja sabeu. Pues que tenim molts actes per davant, enguany. Tenim molts actes per davant. Tenim el campament de Jacobo, ¿vale? Que l'hem avançat al dia... no l'hem avançat d'hora, ¿vale? El campament a les 4 arribarà a Ontinyent. N'hi ha que anar a esperar-lo a la costereta, N'hi ha que tindre a les 4, molt pront, n'hi ha que dinar molt pront. Ja vam tindre el carter real també a Ontinyent i crec que molts de vosaltres vau anar a portar la carta, això és important, ¿vale? I la cançó de Jacobo, jo no sé si la tenen per ahí, la cançó de Jacobo, Jordi, la tens a punt? Sí? No la tenen, ara la buscaran i anem a cantar a tots, ja que sí, se la sabeu, Desperta Jacobo? Pues ara la ficarem, ara la cantarem. Bueno, i que el dilluns a les 5 de gener, a les 10:30, sí que n'hi ha que anar a cantar aquesta cançó, ¿vale? La de Desperta Jacobo. Què tenim que fer? Despertar aquí, a Jacobo. Més fort, que no ho sent. Ara sí que vos sent, a Jacobo, molt bé. A veure si Jordi mos vol apaficar i la cantem entre tots, així en directe, com no, estem fent el programa de Ya Vienen los Reyes. Rafa, què tal ho veus? O què tal ho escoltes? Estic disfrutant ben a tots els xiquets, com estan participant. Bueno, estan un poc assombrats, no?, de veure un poc així, estan tranquil·lets, però bueno, tampoc volen que armem de lío, així pues la senyal és més neta i estan portant-se meravellosament bé per ser els xiquets que esteu així en directe en la ràdio. Recordem que és un programa, el primer que fem en el carrer, en directe, no havíem fet mai este invent o este experiment, i jo crec que si quedeu contents podem tornar a fer-lo i que participeu. I despedim, com no, a Giorgio, que ja té les seues maletes, se les està mirant. No, estava mirant si tenia tot. Tens tot? Pensa que m'ha deixat alguna cosa a casa. Com pot ser això? Que em pensa que sí. Estic a temps? Sí, no, a casa no. No? Sí. Pues res, me'n vaig sense.
Pues bueno, Ja vos ho diré, és un secret. I què porten en 3 maletes? Si Res així. Si vas en Ryanair només cap una maleta. Després, ara saps que eres en anem al Port de València, ara després. Però no veneu en Ryanair. Allà tinc un baúl gran, mira, baúl, no és un baúl, és un baúl. Buah, tinc roba i tinc de tot. És que no sé l'oratge que trobaré, com tots els anys, Juanjo. No saps què trobaràs. És gara d'ací, avui està plovent, més o menys. Demà aplegarem no sé a on, perquè ara estic esperant el capitán Jakif, que no sé on està, com sempre, perquè ell sempre estarà en el Port de València, segur. Ahí dirigint el tràfic i carregant i descarregant, segur. I entonces, com no sé el que tinc que portar-me, perquè no sé on vaig, porte de tot. De llana, de licra, de plàstic, de cotó, de cotó no, se m'olvida de cotó. Ui, i ara què faig jo? Ui, si fa calor, el cotó si fa calor la licra no, Tat. Jordi, ja tenia la cançó de Jacobo? I la Publi? Jo, la cançó de Jacobo, entonces jo penso que se la saben, Ara cantarem la cançó de Jacobo, si la troben. Bueno, ves ensenya'm que tens en les maletes, va, a veure què portes. No, res, mira, jo, esta no diria, res, jo he agarrat 2 cosetes perquè m'han dit, tu te'n vas a ir de viatge com l'any passat, i l'any passat no el vaig agarrar, Juanjo, i entonces, pues, tinc així una coseta que és, pues, per si acas, no? A vegades anem per la mar i trobes ahí una playeta i pues, m'ha agarrat una mascareta per bussejar, per si acas. Però si vas al desert, no? Home, clar. Serà tota faena, no, el viatge? Tindrà també moments de relax. Però en el desert n'hi ha àuia? Què penseu? Unes aletes. No n'hi ha àuia, no? Què n'hi ha? N'hi ha arena. Arena, no? Arena, clar. Rafa, tu què dius? Arena, no? No anem bé. No anem bé. Ah, i enguany em porta perquè l'any passat li feia un poquet d'oloreta. Sabeu que tenim un burret que li diuen Rafaello, saps? Però li cantava un poquet. Entonces he agarrat un cepillo pel burro, per netejar-li un poquet, perquè, macho, ahí darrere, i parlante, i l'olor, entonces un cepillet. T'agrada? Per la boca? Vols provar-lo? No, a mi no em cal, deixa. Algú vol provar-lo? Prova en el públic. Mira. Tinc una amiga que vol provar-lo. Espera, que tinc una amiga que vol provar-lo. Vine, obri la boqueta. Mira que dentadura perfecta per fer una. Com el diuen a tu? Sofia. Ai, Sofia. T'has portat bé, Sofia? Sí. Segur, si no et passa una cepillà, No? Vale, què has de mal de reixos? Jo, per mi res, ha sigut pels xiquets de la guerra, que molta salut i joguets per ells. Maravilla. Per tu res? Res. I per papà i la mamà? Per ma mare un esaguaro i per mon pare un concert. Un concert? Bueno, l'entrà un concert. De Manolo. Te'l portaran. El pas que papà està així darrere, conec. Te'l portaran. Pensa que tindràs que anar tu, Bueno, ensenya'm més coses. Que es coses. porten bé els papis, Si no li portés res. Pues bé, pues això. Juanjo, estic preocupat. Sí? Jo, Jakif, no sé on està. Jo no sé si me n'eixiré avui. A saber. Bueno, què més coses portes en la maleta? A veure, que mos ensenya. Veritat, volem veure que sí? Digue'm sí, volem veure. Sí, clar que sí. Després n'hi ha per fer feina, perquè jo sabeu que el viatge és complicat, sempre es complica, i així està la clau de seguretat, perquè ningú robi res, que tinc la combinació, un estiró per aquí, mig per allà, un altre estiró amunt i l'altre per cavall. No, per cavall no era, per cavall no era. Ah, per cavall aixina, correcte. És que la combinació té que ser. I l'últim estiró fort. No, era espaiet, era aixina. I s'ha obert. Ja està, obert? Sí, mira, lo de sempre, lo que uno se'n va de viatge que s'emporta darrere, lo de sempre. Lo que pilla, ¿Qué será? Lo típic. Vols venir a ajudar-me, Sofia? No? A veure, algú vol ajudar a... Irene, m'ajudes? Mira, Giorgio, si tens voluntaris. Mira, ahí va, ves. Vine, sí. A veure què porta. Mira. Ja té una altra voluntària, va. Uno que agarra. Per un viatge, nosaltres anem en camions i portem de tot i entonces no se sap mai, a lo millor uno es queda atascat i tinc que enganxar algo i tinc una corda. És una corda? Sí. De quin color? Blanca. Per què blanca? Perquè no n'hi ha un altre color, és aixina. És el que n'hi ha, tampoc anem a triar, no?
Després tenim així una altra cosa. Com n'hi ha molt, anem per la mar. Pues ahí carreguem i n'hi ha molta sal. I entonces a vegades obris una porta i fa. I perquè no faig què li tirem? 3 en 1 a sentir per ahí. Sí, 3. Vosaltres així anem a lo gran. El 6 en 1, què 3 i 3? 6 en 1. 6 en 1. ¿Sabías? ¿Qué mes? ¿Qué hay aquí? No se oye. ¿Qué hay aquí? ¿Qué hay aquí? A ver, ¿quién sabe lo que es esto? ¿Qué es esto? Son todos informáticos así, ¿eh? Sí, sí. No n'hi ha cap de... ¿Un saca qué? Un sacapolea. Per si se reventa una roda, para llevar la roda y ficarla, ¿no? ¿Correcto? ¿Tú lo sabías? ¿Te lo han enseñado en el cole? ¿Te lo han enseñado en el cole? ¿A qué cole vas tú? Al Lluís Vives. ¿Alda? Al Lluís Vives. Al Lluís Vives. Y los saludamos a todos tus compañeros. ¿Cómo se llaman? De clase. Tu mejor amiga, va. ¿Cómo se llama? Aina. Aina. Chao, Aina, que te está escuchando por la radio. ¿A que sí? ¿Y tú cómo te llamas? Ote. ¿Cómo? Ote. Ote. Jorge. ¿Como yo? Yo también soy Jorge. Giorgio. Giorgio es en ¿No italiano. lo sabías? Yo sí. Sí, muy bien. ¿Tú te llamas? Irene. Irene. ¿Y tú te llamas? Inés. ¿Y la Nina cómo se llama? El bebé favorito. Muy bien. A ver, aquí una cosita. ¿Os sabéis algún villancico o algo, vosotras? ¿Sí? Sí. ¿Uno? ¿Lo cantamos todos juntos? ¿Os animáis? A ver, empieza ella, todos detrás, ¿eh? 1, 2 y 3. ¿No empiezas, no? ¿Por qué? ¿No? Campanas sobre campanas y... Sobre campana una, asómate a la ventana, verás al niño en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles son en las ventanas. Muy bien! Molt bé. Un aplaudiment molt fort. Vale, hasta el final, des de l'últim que no el sé. Vale, molt bé. Gràcies. Giorgio, deixa'm recordar que també, claro, n'hi ha una cosa que crea molta expectació i és el campament de Jacobo. Voleu anar al campament de Jacobo, a que sí? Vale, pues sapigueu que el dia 29, que és el dilluns, a les 9:30 del matí s'obrirà la web per poder accedir a les entrades de Jacobo. Sabeu que arrepleguem €1 solidari, que no és per l'associació, es destina sempre a una associació que nosaltres considerem o que triem d'ajudar. L'any passat va ser el Sueño de Laia i anem buscant sempre algun tipus d'associació en la que col·laborar i aquest euro solidari que fem i arrepleguem durant la compra o en aquest cas el disposament de les entrades. I cal buscar-les en entradasParaEventos.es. Recorde, és www.entradasParaEncuentros.es. Recordeu, dia 29. Estem llançant-ho en xarxes socials, en Instagram, en Facebook, i a partir d'ahí podeu ja accedir i adquirir les entrades que estan limitades també, no podem agarrar-ne 40, n'hi ha que agarrar-ne les necessàries i per persona, crec que són 6 o 10, no tinc exactament la informació. Bueno, i estem també esperant, Jordi, tenim que llançar la publicitat, posarem un tema de publicitat, però nosaltres seguim parlant. Ala, va. No, doncs no parlem, hem de callar, això m'ho diu Jordi. Va la publi. Els dissabtes 20 i 27 de desembre i el 3 de gener, al Mercat d'Ontinyent celebrem el Bon Mercat. Si fas una compra superior a 100 euros amb tiquets del mateix dissabte i eres una de les 10 primeres persones a presentar-los a l'oficina d'Economia d'Arda, t'emportes una bossa Rolser de regal, perquè al Mercat trobaràs els sabors que posaran la guinda a la teua taula de Nadal. Mercat d'Ontinyent, Generalitat Valenciana, Ajuntament d'Ontinyent. Ontinyent, ciutat d'atracció. El periódico Lo Clar ya está en tu kiosco con las noticias más destacadas de la semana de Ontinyent y la Vall d'Albaida. No te lo puedes perder. El periódico Lo Clar, cada viernes contigo. En la Fundació Caixa Ontinyent volem continuar fent créixer una cultura que inspira, una formació que transforma i una acció social que il·lumina nous futurs.
Pot ser que el que fem no es puga mesurar, però el seu valor és incalculable. Fundació Caixa Ontinyent. Emoció, llum i futur. Desde el Grupo Municipal de Vox en el Ayuntamiento de Ontinyent queremos desear a todos nuestros vecinos una muy feliz Navidad. En estas fechas de recogimiento y alegría reivindicamos con orgullo nuestras tradiciones, la fe y el valor de la familia. Que el Niño Jesús bendiga vuestros hogares y que el 2026 sea un año de prosperidad para Ontinyent y para España. Feliz Navidad y Año Nuevo para todos. Maletas cerradas, pasaporte en el bolsillo y la vuelta al mundo empieza en tu plato. Ganesh te lleva por 2 menús navideños llenos de sabores auténticos. Celebra sin despegar de Xàtiva. Ven a conocernos en Portal del Lleó 9 Xàtiva o en ganeshecléctico.com. Ganesh, mucho más que un restaurante. Clara, ¿te puedo preguntar algo? Claro, Miguel, dime. Después de operarme de la próstata, tengo pérdidas de orina y, bueno, problemas de erección. Miguel, eso se puede tratar. Igual que yo traté mi suelo pélvico después del parto, tú puedes hacerlo en Clínica Nexe. En Nexe cuidamos el suelo pélvico masculino con fisioterapia especializada, sin tabúes, sin vergüenza, con plena confianza. Clínica Nexe. Profesionalidad, confianza y resultado. Hemos llegado por fin aquí, bien los tres, los Reyes Magos. Bueno, bon dia de nou. Estem en directe en el programa Ja vienen los Reyes Magos, en este cas en un programa especial. Estem en directe en la sala multiuso, en la sala Gomis, i tenim així molt de públic. A veure, tornem a saludar a la gent que ens escolta a la ràdio. Hola! Hola! Molt bé, tenim a Giorgio també per allà, que ja està per les maletes. Tenim així a Rafa i a l'equip tècnic. Moltíssimes gràcies per estar així acompanyant-nos en aquest primer programa especial damunt de celebració. I com no, doncs anem a tornar a un sorteig, en aquest cas serà una tassa, així que una mà innocent, a veure qui vol vindre a triar la papeleta. Ale, va, que baixi alguno, de dalt, de la meitat, a veure, uno, ale, vine. Ale, Jordi, tu ets la secretària. Mezcla fuerte, mezcla. Tanca el que vulguis. Tanca els ulls, molt bé. Això és ser legals, tanca els ulls, A veure quin nom. El secretari... Sofía Gisbert Mico! No pot ser, no puede ser, no està arreglat, ¿Dónde está Sofía? Sofía! No està arreglat, No està arreglat. Un aplaudiment per Sofía, per lo menos, ¿no? Feliz la entrega de la taza. No, ¿quieres decir algo? Gracias. ¿Cómo que no? ¿Te'n vas a Xina? Bueno, se'n va a Xina. Bueno. Bueno, anem a buscar, que mos falta un personatge que jo crec que aneu a conèixer. Vine així al meu costat. Mira, siéntate ahí, Juanjo. Com el diuen? Déjame el micro. Bruno, és Bruno, el nostre amic Bruno. Hola, va, senta-te així, companya meva. Tu vols provar també la ràdio? Ara no tingues por, perquè va vindre un amic meu. Anem a quedar tots forts, a veure si ve. És un poquet serio, però és bona persona, ¿vale? No t'asustes, Si t'asustes en tires la jaqueta així, ¿vale? Me ho diràs, tu tranquil. Bueno, aquí anem a quidrar el capitán Hakif. Qui és el capitán Hakif? Capitán, ¿quién es el capitán? ¿Dónde está el capitán Hakif? Anem a quidrarlo todos. Capitán. Nadie me escucha. Capitán. Hola. ¿Dónde estás, capitán? Està vell. Està major. El capitán Hakif és el que s'encarrega de la seguretat de la caravana. Ell és el que sap la ruta per arribar hasta on estan el palau. I és el que s'emporta el Giorgio i, claro, Hola. Sí, hola. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿cómo estáis todos? Hola, amigas. Hola, capitán. Hola, capitán. Hola. Bueno. Gracias. Quina entrada del capitán Hakif. Qué entrada. Hola, capitán. Hola. ¿Cómo estás? Hola. ¿Qué tal? Cuidado con los escalones, capitán. Gracias, aún sé bajar escaleras. Vale, gracias. ¿Estás bien? ¿Estás bien, Bruno? ¿Cómo estás? Vale. ¿Te agrada? ¿Sí? ¿Qué tal? Hola. ¿Cómo estáis? ¿Os habéis portado bien? Mientras no he estado todo este año. Oye, un saludo, hola. ¿A ti no te he saludado? ¿Cómo estás? ¿Y tú?
Hola. ¿Cómo está? Bueno, aquí tenemos ya al capitán Jakif. Hola, capitán. Voy a dar un abrazo a Giorgio. Un abrazo hace a un Giorgio. año que no lo veo, ¿Cuánto hombre. tiempo? Hombre, ¿cómo estás, Giorgio? Bien, mira, ya tengo las maletas aquí preparadas. Los niños me han ayudado un poquito. ¿No tenías unas maletas más nuevas? No había, ¿no? Estas son modernísimas. Siempre traes las más feas, hombre. La he comprado Hola, en ¿cómo te llamas? Amazon. Hola, Juanjo, Hola, ¿cuánto capitán. tiempo? Qué alegría. Hola, señor. ¿Qué tal? Oye, Ya va. aquí, si necesitas para los elefantes, los camellos, tengo cepillo. Y Este para año lo he también traído. para mi pelo también. ¿Para tu pelo también? Vale, si quieres, no hay problema. bien, Le ponemos ahí un poco de champú. Bueno, amiguitos, ¿cómo estáis? ¿Estáis preparados para sus majestades los reyes? ¿Os habéis portado bien o regular? Ah, vale. Bueno, un poco de todo, capitán, un poco de todo, ¿eh? Sí, A ha ver, habido un mix. Vamos ¿no? a ver, ¿quién se ha portado bien? Que levante la mano. Uy. Ahora bajamos. ¿Quién se ha portado regular? Seguro que hay alguien. ¿No? ¿Y mal? ¿Alguien que se ha portado mal? ¿Nadie? Uno. Hay uno que se ha portado mal. A ese también le haremos un champú, ¿eh? Ahora repetimos. Aquí ¿Quién se ha portado también. bien? A ver, levantemos las manos. Todos para arriba. A ver. ¿Todos? ¿Seguro? Hay que levantar la mano. Vamos a preguntar a los profes, a los papás, a los mamás y a los abuelitos. A veure com s'ho heu portat, eh? Rafa, ¿tú qué penses? No, jo crec que en esta època jo crec que no n'hi ha maledicció. Tota la No. gent. Tots es porten bé, tots es porten bé. El capitán Jakif. A que no da miedo. A que es simpático. A que da ¿Le más das un miedo, abrazo? Giorgio. Da más miedo, Giorgio. Ahí, muy bien. Muy bien. ¿Quieres que te pene un poquito? ¿No? Que la raya en el medio. Nada, vale. Bueno, qué secretario que tienes. Bueno, capitán, ya está todo a punto, está todo preparado para poder Ya comenzar tenemos ese todo viaje listo. a Hace Palacio mucho frío Real. aquí, hace mucho frío. Sí, ha venido antes. He venido hasta con guantes, Con guantes, no puede ¿verdad? ser. Pues, Pero todo preparado ya para que los niños vengan a ver a sus majestades de días. Y la caravana de ida con los contenedores vacíos. La Hay caravana bastantes de ida es contenedores. una sorpresa como siempre para Giorgio para que no descubra por dónde vamos. Pero llevas bastantes contenedores. Yo, como siempre, he pillado de todo. Para verano, para invierno. Este año, aletas y... ¿No? Me parece bien, sí. ¿Parece bien? Siempre. Lo voy a aprovechar. Me parece fantástico. Ah, menos mal. No será toda faena, ¿no? No lo sé. Depende. Porque últimamente no se porta muy bien, entonces no sé por dónde Bien, voy a ir está hablando todavía. de ti, ¿eh? Creo Ha que hecho vamos a así. ir por frío, ¿No te estás ¿no? portando muy bien? Un poquito de frío y un poquito de habla de calor, mí. ¿no? Pregúntales, capitán. Pregúntales cómo se han portado. Ve. ¿Ve? Aquí tengo una amiguita que quería saludar a alguien, ¿verdad? ¿Cómo se llaman? Mireia. ¿Y Carla. de dónde son? Teniente. ¿Y están en tu clase? Sí, bueno, Carla es su hermana. Va ¿Es mayor? a cuarto. A cuarto. ¿Y tú vas a? Primero. A primero. Y las de cuarto son un poco así, ¿verdad? Que cuando llegáis te miran un poco así como decir, mira qué pequeñitas son estas. Nosotros ya somos mayorcitas. Voy a sentar aquí, que vengo cansado de Venga aquí, viajar. capitán, bien. venga a mi Sí, vera. ¿Se portan bien? Sí. Perfecto. Entonces, te van a traer todo. ¿Seguro? Todo seguro. Sí. Bueno, ¿A ti vamos, también? seguimos. Perfecto. Giorgio, seguimos con el programa. ¿Más cosas en la maleta o seguimos hablando nosotros? No, la maleta ya la tenemos. Bueno, tenía alguna cosita, capitán, por si aquellas que siempre no viene mal, nunca Sí, viene para mal, reparar ¿no? antenas. Sí, Sí. siempre. Ah, y he importante. cogido un poco de 6 en uno. que Eso va para bien. los camellos de nuestro amigo. Para mis rodillas también. Sí, nuestro amigo de camellos, sí, también. ¿Cómo puede tiene ser? que ser. ¿Cómo? Cinta aislante, con la cinta aislante Hombre, ya por puede favor. cruzar el mundo porque ¿qué le vamos a Eso hacer? para atar ramos de Es camellos. así. Pues nada, Bueno, ya lo tenemos todo. Ya está y el casi resto todo, está ya ¿no? en el puerto. En el puerto, ¿no? Bueno, he de recordar. Jordi, con tantos nombres. Jordi, tenim la cançó Pues ya de está. Jacobo. ¿Queréis volver a sentar? Anem a veure. ¿Ha venido Sí. Georgie Dan también? ¿Queréis No, estar es que aquí? ya me confundo. Giorgio, Jordi, Jakif. Ah, Jordi, perdón. A veure si escoltem la cançó de Jacobo. Se la sabeu? Perquè jo no, A mi em costa, És l'edat. Ale, va, a veure si cantem tots. ¿Tú lo sabes? Bon dia,
més fort, més fort, més fort. Tirora, Jacobo i Artaxi. Jacobo i Artaxi. Per la costa i Ontinyent és benvingut. Els xiquets estem contents i per això cantem. Tirori, tirori. Jacobo i Artaxi. Molt bé, un aplaudiment per a tots que esteu així en directe i els que ens heu escoltat en casa. Recordem que estem en directe en el programa Ya vienen los Reyes Magos. Estem en este cas avui en la sala Gomis, així en la sala multiusos, emitint el programa Ya vienen los Reyes en rigorós directe. Tenim, pels que no esteu així en la ràdio en directe, tenim a Jakif, tenim a Giorgio, tenim a Rafa i tenim públic, així que saludem als que ens escolten des de casa. Hola, família, hola, segur que algun papà, algun abuelito ens està escoltant. I tenim algun que altre secretari, que està molt bé avui, tendré que fer més vegades, no treballarem tant. ¿Usted qué parece, capitán? Me parece fantástico. Tanto secretario está bien, ¿no? Nunca habíamos visto tanta gente juntos. No. Nosotros por la ventanita podemos ver en el programa también. Siempre en programas de radio más difícil ver personas. Bueno, recordar que tenim que anar a despertar a Jacobo el dia 5 de gener a les 10:30 al matí a cantar esta cançoneta, teniu clar. Però el dia antes, a les 4 de la vesprà, tenim que anar a esperar-lo a la costereta. I clar, ja tenim ahí el campament de Jacobo, ja us he dit on podem localitzar-ho. A través de les xarxes socials hem ficat l'enllaç de la web per poder adquirir aquestes entrades que tindran €1 solidari que destinem sempre a alguna associació benèfica d'Ontinyent o de la Vall d'Albaida i que agraïm a tots de tot cor que participem en aquest euro solidari per a la gent. No es queda l'associació, i repetís, aquests diners que s'arrepleguen van directament fins a l'associació que triem. Y bueno, anem a veure si seguim avançant en el programa. Dime. Un detalle. ¿Siempre habla tanto este hombre? Sí. Habla mucho. Demasiado. Giorgio, dime. Escucha, este año también creo que hay algo en Instagram, algo en Facebook, donde pueden seguir nuestro viaje. ¿Es así, no? Sí, claro. Mantenim les imatges, podeu estar informats per on va Giorgio i Jakif en tota la caravana. Si podeu seguir l'Instagram de l'associació. Podéis vernos todos los días prácticamente la ruta que hacemos, con fotos, con aventuras, nos explicamos. Giorgio. Y veos todos los días lo que vamos a hacer, ¿correcto? Ahí hay un señor que se está durmiendo. ¿Dónde? Ese señor de ahí se está durmiendo. ¿El de la barba blanca? Despiértalo. Es que le gusta la música. Se le pone música, se despierta. Va a conciertos. Por el amor de Dios, aquí no se puede roncar, hombre. Bueno, i com que vos comento una cosa, ¿vale? Perquè hem improvisat un poquet el programa així en tancat, però la idea és que despedim a Giorgio en el seu gir de transmissions el capitán Jakif. Quan acabem en directe hacia les 2, tranquil·lament, agarrem les caçadores i eixirem ahí fora, perquè està aparcat el jeep, i tots li direm adeu, ¿vale? Però vull que iscau després, tranquil·lament, quan acabem el programa, a les 2, ¿vale? Durant aquest rato, que estem així, ara anem a fer un altre sorteig, Giorgio, búscame un secretario o una secretaria. Secretario. O Bruno, ¿tienes a Bruno? Uno lo tiene que hacer. Ven. Bruno. Una cosita. ¿Sí? El próximo Bruno. Vale. ¿Cómo te llamas? Martín. Jakif, un placer. Vale, va Martín, ahora. La suerte es para... Giorgio, ponle el micrófono, porfa. Lee. Didac, puede ser Didac Vidal Gisbert, me estoy equivocando. ¿Didac? ¿Es Didac o lo he dicho mal? Ahora... Vale, va, és Didac, sí, Didac. Un aplaudiment per a ell, clar que sí. Giorgio, dónale-lo. ¡Soca! Hola, Didac. Enhorabuena. Ya tiene en casa, ya, hombre. Ja, pues este és un regal, el regal és algun amiguet, ¿vale? Gràcies. Molt bé, un aplaudiment per a ell. ¡Enhorabona! Bueno, es que no sabem a què li toca, entonces no podem triar, és una sortella un poco aleatoria, ¿vale? Tú, ¿Me ayudas? Bueno, ahora, ¿qué ¿no está més? el papá de Bruno? Yo... Me l'emporte jo el de viatge, què passa? Sí? Sí? Segur que descansen els papàs, que sí? Se l'han portat... Giorgio. No, torna, tranquil, segur. Han portat més d'uno, no? Algú més se vol anar, Giorgio? És un sol. Algú més vol acompanyar el Giorgio en l'expedició? Qui m'acompanya a mi? Qui se'n ve de viatge amb mi? I les maletes? Ja les enviarà el papà, no? Sí? Però si no sabeu on anem.
A on van? A Palau Real? Anem al desert, cruzarem mares. No uno, més d'uno. Per això vos ho dic. Instagram i Facebook de l'Associació dels Amics de Reis Mags. Efectivament, ahí vos podeu seguir, ¿vale? Ja veureu quin viatge fantàstic, és espectacular. I aplegarem en companyia, i com no, si no, com aplegues ahí? A Palau Real. A Palacio, vamos a llegar a Palacio. Fa cara de cansat, Fa cara de cansat. Estoy agotado, viaje muy largo. ¿Sí? Sí. Però si ara tenen avions... Si Capitán Jakif està cansat vol dir que el Palau s'encontra molt lluny enguany. Tenemos presupuesto recortado, hemos venido en carruaje de caballo. No, estic dient-li que en els Airbus que n'hi ha 380 que són tan grans, en primera, els Reis hemos venido en carruaje de caballo, no tenemos presupuesto. ¿No presupuesto? No presupuesto. Hay tan Pepito que todo debería de... Presidente, no presupuesto. Tramo, yo tener que hacer tramo. ¿Dónde está el presidente? ¿Dónde está el presidente? ¿Dónde está Quiñones? A mí me habían dicho que él me daba una visa cargada para no sé qué. A ver si tenemos presupuesto, presidente. Yo he tenido que venir a pie y a carruaje de caballo. Muy lejos. Cansado, muerto. Sí, diu que sí, però després al final no n'hi ha diners, Com tot. Bueno, és per què no? Però regals vostres sí que vendran, segur. Així que... A veure, heu tirat tots ja les cartes? Tots ja heu tirat ja les cartes? Qui no ha tirat la carta encara al busó? Encara no l'heu tirat? Tampoc, tu tampoc? Algú més no ha tirat la carta? Bueno, pues no s'encanteu, Teniu diverses opcions. N'hi ha també busons on teníem per a tirar les cartes. Tu l'has tirat o no? No l'has tirat encara? Ah, sí, vale. A Cartero Reial. Sí? Perfecte. Bueno, fem memòria on estem. Estem en el programa Ja vienen los Reyes, estem en directe, estem en la ràdio, estem en la cadena SER, en Ràdio Ontinyent, en 89.5 en directe. És el primer any de públic en viu, tenim convidats i estem de celebració perquè, Rafa, 50 anys, tots eren més joves, jo tenia molts poquets anys, jo tenia 6 o 7 anyets, o 8, no tenia més. Més de 50 anys. Més de 50 anys sí, perquè Jacobo fa 60 anys que està, i l'associació uns quants més. L'associació no, els amics que munteu aquell programa, que prepareu la vinguda. Era una manera, en il·lusió de portar el camí, de fer el camí a Reis, per tant que portaven tots els regals als xiquets. Que arribaven en aquella època, que no eren ni ordenadors, ni mòbils... És fantàstic sentir Facebook, Instagram, una comunicació continuada per saber on estan. És fantàstic. Entonces era la ràdio. Però bueno, les tecnologies ens ajuden a que pugueu saber on estan en aquest moment. Una cosa que no tenen tots en Espanya. Este és l'únic programa que es fa d'aquest estil, de programa de ràdio durant 10 dies i que anem comentant, indicant per on, gràcies al nostre enviat Giorgio. Además, quiero decir yo que de la época de Rafael estaba comandante Sabaret, que era mi antecesor. Exacto. Antes teníamos a Alejos y al comandante Sabaret, efectivamente. Són els dos predecessors. I un Alejo que per salut, com he dit abans, no ha pogut vindre i bueno, jo que l'any que ve intentarem que vinga i estigui amb altres també o en algun programa i que mos conte les seves aventures, perquè claro, ells utilitzaven altres mitjos. No vull enrotllar-me molt més, però sí que vull recordar-vos, vull insistir en que el dia 4 ens arriba Jacobo a les 6 de la vesprà al pont de les Carmelites i després tenim la recepció. Teniu en les informacions en les xarxes socials ja l'enllaç per adquirir les entrades, €1 solidari, d'acord? Que va destinat sempre a una associació. I el dia 5 a les 10:30 a despertar a Jacobo. Tornem a ensayar la cançó? Us pareix bé? Bueno, pues sí, n'hi ha majoria. Jordi, que la tens preparada i la tornem a sentir? Tengo aquí un amigo, Juanjo. Espera, que anem a cantar la cançó de Jacobo. Sí, a veure, la tens, Jordi? Està buscant-la en l'ordenador, s'haurà perdut. I prepararem després ja l'últim sorteig de l'última tassa. A veure si ho tenim ahí. Mentre Jordi busca, a veure si la pot llançar, el nostre tècnic. Ui, espera, aquí entra per ahí. Ja és hora. Espera. Ese és el meu xofer. Bueno, ¿Qui és? Ah, el xofer de Giorgio, era el xofer. ¿A dónde? ¿En les rotondes? Son terredones y tienes que pegarle la volta. Al revés, no. A la dreta, recuerda que si no yo...
Saps? L'última volta em vas marejar. Sí, i estàs per no marejar-me. Veurem. No corregues tant, Espera que arreplegue les maletes i ja anem. Bueno, Ajudeu, entonces. Giorgio, anem a intentar... Espereu, anem a sentir altra vegada ensayar la cançó de Espereu, Jacobo. cantem una cançoneta i me'n vaig, així no vaig cantant, vale? Vale, va, tornem a sentir la cançó i Aguanta sortegem un poquet. l'última tassa. Jordi, la tens a punt? Ara vaig a ficar-la així. Ara sí, és que... Ahí, no, tengo que poner eso porque si no, luego se... Jacobo ya está así. Tirori, tirori, Jacobo ya está así. Per la costa viu, els xiquets estem contents. I per això cantem. Tirori, tirori, Jacobo ya está así. Jacobo ya está así. Molt bé, un aplaudiment, molt bé, clar que sí. Bueno, entonces anem a fer un sorteig ja de l'última tassa, ens queden apenas 5 minuts de programa i anem a fer una altra mà. Giorgio, a veure, vine a Bruno. Bruno. Vale, Bruno, trau una papeleta, va. Pega una mescleta primer. Així, fas així. Ja el tens? Aquí li ha tocat. Bruno, té llengua? Té llengua? Lucas Gramaje! Mira, se n'anava ja tornat. Mira, se n'anava ja tornat. Lucas! Veus com no anava a canar-se en Lucas? Mira. Ja estava en el carrer. Bueno, Lucas, una tassa, quasi res. Estàs content? Ja estava en el carrer. Bueno. Ciao, Lucas. Que vinguen carregats. Adéu. Molt bé. Bueno, Giorgio, jo tinc un regal per a tu també. Ah, sí? Sí, perquè no sé, portes moltes maletes. maletes. No em emocionar així davant de tot. No, portes moltes coses. Tu saps que en el desert, quan se'n va el sol, no n'hi ha llum. Clar. I què passa? Si no n'hi ha estrelles, està núvol... Ui, estem perduts. Mira el que el porta. A veure... Pues, ara sí. Mira que no hi ha una etapa. Mira, en això. Però escolta una cosa. Això saps on es fica? Clar que sí. A la fica teu i per explorar a veure. Això fica... No, on va la llum? On va la llumineta? Digue'm, a veure, on? En l'orella. Al nas, heu dit al nas? Al nas han dit? No ho sé. Al cap, ahí. ¿Es ahí? Senís, és el cap. Ah, és el cap. No tenia que llevar això. Sí, ara veuen que no tens monyo. No, sí, fa temps que no. Ah, vale. No és ara, fa temps que no tinc enxufa a veure monyo. si va. A veure... Ja està. Va o no va? Se me veu o què? Ara vos veus també, que feu així. Fica't el gorro que aquest és millor en gorro. Ara va. Això per bé. Ale, va. Una mesita de noche. Ahora sí te sientes ahí al costat, ¿no? ¿Qué tal? ¿Es fashion? ¿Es bonica? Fíjate, que es mejor. Bueno, dir-vos que estem en directe, torno a repetir, avui no cansa de dir-ho, que estem en directe en el programa Ja vienen los Reyes Magos, estem en la caixa, estem en la sala Gomis, en la sala Multiusos, estem a punt d'acabar, ens queden apenas 3 o 4 minutets, i agrair pues, que avui ens ha acompanyat molta gent en directe. Abra la boca i diga 33. Diga 33. Giorgio, estava parlant, m'has interrompit. No, la boca oberta. Aixina. Cuidado el micro. Bueno. Com he repetit, ara quan acabem és que quedem, que no som molts, bueno, és que estiguem, ajudarem i saludem a Giorgio i se n'anirà en el cotxe. Mira, quan estem en el carrer de l'associació,
Juanjo, ¿qué? ¿Dónde se consigue el cuento de Jacobo? N'hi ha paraes en el Palau n'hi haurà venda de productes, ¿vale? N'hi ha en el Palau de Jacobo, n'hi haurà una taula on hi haurà tasses, n'hi haurà contes i allí podeu adquirir els papàs, ¿vale? Vale. I això és per una bona causa, per ajudar una xiqueta. Sí, sí. Bueno, me ho dius 33 o no? 44. 22. Nada. Giorgio, busca alguna mamá o un papá, Giorgio. Giorgio, algún papá o alguna mamá. ¿Algún papá o alguna mamá? Sí, tú sabes. Yo también sé. Un papá y una mamá, un papá y una mamá. Hola, papá y mamá. ¿No sois papá y mamá? Entonces, hola, ¿cómo? Ah, no, este no. Ese es tuyo. ¿Cómo se llama? No té nom? No li l'has ficat encara? I a tu com el diuen? Mireia. I quants anys tens, Mireia? Quasi 4. I què has demanat als Reixos? Moltes coses? Sí. A veure, compta'm. Conta-los. 5 coses que has demanat en la carteta. No se recorda. Moltes coses, una carta molt plena, I s'ha portat bé, Mireia? Ui, diu la mama, ui. Com t'has portat? Bé. Veritat? Que sí. Que sí. ¿Y te sabes alguna villancico o algo? La de Burrito. Sí, vale, va, la cantem. Vols? A la de 3. Mira, papá, mamá y tú a cantar la de Burrito, ¿sí? 1, 2, a la va, y 3. Burrito sabanero y camino de Belén, si Belén, voy camino de Belén, si Belén, voy camino de Belén. Dubi-da. Tuki-tuki-tac, apúrate mi burrito que llama osa regal. Tuki-tuki-tuki-tuk. Muy bien, Mireia, muy bien. Bueno, Giorgio, dime. Anem a tallar ja la connexió en la ràdio, sí, el directe, perquè el temps és el que marca, estem ja a menys de 30 segons. Bueno, ha sigut un plaer, gràcies per acompanyar-nos en este primer programa en directe en Ràdio Ontinyent, Cadena Ser. Tots els dies, hasta el dia 5 incluït, estarem fent això. Dins d'una ràdio, jo per ahir de viatge, connectaran amb mi, en el capitán Jakif, el gran amic, i vos enterareu de lo que anem a fer. I esperem que puguem portar així tot el que els xiquets i xiquetes han demanat i molta salut i pau. ¿Vale? Vale, Giorgio, moltes gràcies. Pues bueno, esto es lo que ha donat el primer programa. Moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies, com no, a Caixa Ontinyent, que és el nostre patrocinador. I, com no, pues esperem que arriben. Així que demà escoltem també la ràdio altra vegada, a partir de la 1:10 més o menys, en directe. I ara, si voleu, eixim fora tranquil·lament i vegem com se'n va Giorgio en el seu xofer, Jakif, i on despedís que quede desmuntant els equipos. Adeu, gràcies. Chao, bambini. ¿Te sientes inseguro en casa? ¿Te han robado aunque tenías la alarma que te recomendaron? Carsoft, sistemas de seguridad. En Carsoft solamente instalamos los mejores sistemas de alarma para proteger aquello que necesites, con confianza, con proximidad. Estamos en Ontinyent. Contacta ahora y te asesoraremos. www.carsoft.es. Carsoft, sistemas de seguridad. Este año es el año. Por fin voy a independizarme. Después de un tiempo saliendo juntos, es momento de vivir juntos. Somos un miembro más en la familia. El piso se nos queda pequeño. Vamos a buscar una casa de campo. Los chicos ya tienen su casa. A nosotros esta se nos queda grande. Vamos a mirarnos un pisito. Capitalia Immobiliària te ayuda en todas las etapas de tu vida. Ens passa a tots. La vida ens espenta a voler més. Quan segur que sa manera de voler ens porta a aconseguir menys. Però sabem que és l'hora de canviar-ho. Saps que és l'hora de voler en plural. De voler mantindre el que tenim per a millorar el que deixem. És l'hora de voler comprometre't amb tu mateix. És l'hora de voler per a tots. I sobretot, és l'hora de deixar de voler més i començar a voler millor. Ho canviem? Caixa Ontinyent. Voler millor.